És 8:15. A les properes hores s'han de traslladar a Madrid els 8 detinguts a Catalunya per l'operació Pretòria contra la corrupció urbanística. Han passat la seva segona nit als calabossos de la caserna de Sant Andreu de la Barca, al Baix Llobregat. Ja han declarat en primera instància la Guàrdia Civil i en presència dels seus advocats. Demà ho faran davant del jutge Baltasar Garzón a l'audiència. Prèviament, doncs, a aquest trasllat, Pol Marsà, què transcendeix? Doncs si no hi ha cap contratemps, Josep, el trasllat s'efectuarà al llarg de les properes hores. Podem dir que aquí a la caserna està ja tot a punt. De fet, ha arribat un autocar, ho va fer ahir a la tarda, l'autocar amb el qual en principi es traslladarà els 8 detinguts després d'aquestes 2 nits als calabossos d'aquest centre de comandància de la Guàrdia Civil. Són 600 quilòmetres que faran per carretera, aproximadament unes 8 hores. No arribarà al temps de trajecte en aquests autocars que en el seu interior estan compartimentats amb unes cel·les individuals i incomunicades les unes de les altres que eviten que els detinguts puguin tenir cap contacte. De fet, se'ls manté en aquesta situació d'incomunicació de manera voluntària des de fa 48 hores, des del moment en què van ser detinguts. Des de que es va produir aquesta detenció, els detinguts només han pogut parlar amb els seus advocats, ho van fer ahir, us ho explicaven des d'aquest mateix punt, que va ser un dia intens de reunions, de primers contactes entre els advocats i els seus representants i també de la testificació de la declaració d'aquests detinguts a les preguntes de la policia, l'interrogatori de la Guàrdia Civil, que van dedicar entre 1 i 2 hores ben bones a parlar amb cadascun d'aquests detinguts. El cas, com sabeu, està sota secret de sumari, per tant, pràcticament no n'ha transcendit cap informació. Les poques coses que se saben, però, són que la majoria de les preguntes que se'ls va efectuar eren al voltant d'una mateixa qüestió, d'un projecte urbanístic del que es coneix amb el nom de Cúbics a Santa Coloma de Gramenet. Després de la llarga jornada d'ahir, ja de nit, com veieu en aquestes imatges, els advocats a poc anaven abandonant aquesta caserna i al sortir, alguns d'ells van voler parlar sobre la situació dels seus clients. Yo lo he visto bastante entero, un poco desconcertado, pero entero. Las diligencias están secretas y el viernes se declara ante el juez y por respeto al juez y a la propia investigación es lógico que ahora vayan a Madrid. Ha habido un gran acopio de documentos, hay que ver los documentos y la propia investigación reclama esto, ¿no? Yo, en fin, defiendo al representante de una constructora y espero poder demostrar su inocencia. Estoy convencido de que no tiene ninguna relación con esta trama de la que se acusa. Un cop siguin a Madrid, oferiran el seu testimoni al jutge Baltasar Garzón. Garzón, en funció de les seves respostes i de la documentació que s'ha pogut incautar al llarg de les properes hores, haurà de decidir quin és el futur d'aquests 8 detinguts. Aquesta és, doncs, la informació. Gràcies, Pol. Estarem en contacte permanent durant aquest matí per veure el moment en el qual, si és que procedeix a ser aquest matí, sembla tot indicar que sí, seran traslladats aquests 8 detinguts. Es trobaran a Madrid, com dèiem, o coincidiran amb el 9è detingut en aquest procés. Es tracta de Manuel Carrillo, que és una persona que estava al capdavant de l'empresa Limasa Mediterrània Societat Anònima, que va ser detingut ahir a la tarda a la capital espanyola, sense que se sàpiga quin paper hauria tingut en aquesta trama. L'empresa, amb seu a Madrid i 2 delegacions a Santa Coloma, es dedica a la neteja d'edificis i locals, una empresa a la qual, per cert, el ple de l'Ajuntament de Santa Coloma, dilluns d'aquesta setmana, per tant, estem parlant d'abans d'ahir, on ja no hi va anar l'alcalde al·legant que no es trobava bé, va renovar-li el contracte de neteja de diverses dependències municipals, com les escoles, per un valor de 3,5 milions d'euros. La investigació sobre la trama té el focus posat sobre 3 poblacions catalanes, perquè a més de Santa Coloma de Gramenet, on arrenca el presumpte cas de corrupció, amb el projecte urbanístic de Cúbics, hi ha a mig construir un hotel i 2 blocs de pisos. Garzón també ha vist irregularitats en la requalificació d'uns altres terrenys al front marítim de Badalona. En aquest solar hi ha d'anar una promoció de vivendes de l'empresa Badalona Building Waterfront que no s'ha començat. La investigació també ens porta fins a Sant Andreu de Llavaneres, perquè a la finca de Can Rivier s'està fent una 80ena de pisos, tot i que inicialment el procés només hi preveia que hi anessin 12 cases. Els canvis els va signar l'anterior equip de govern entre PP i PSC. Paral·lelament, La Vanguardia informa avui que Espais, una de les empreses immobiliàries implicades en la trama, hauria finançat entre els anys 2005 i 2007 la Fundació Catalunya Oberta, de la qual Lluís Prenafeta n'és vicepresident, però és el seu gran impulsor. Fonts de la Fundació, integrada per dirigents històrics del nacionalisme català, han assegurat a aquest programa que la Guàrdia Civil no ha registrat les seves oficines, tot i que sí que hi va anar per escorcollar el despatx personal que Lluís Prenafeta té en aquell mateix edifici. I ara també sabem que l'empresa de
Santa Coloma, Grame Park, hauria adjudicat obres abans de rebre fins i tot els encàrrecs. A més, un informe de la Sindicatura de Comptes de l'any 2007 ja alertava de desviacions durant el 2003 que multiplicaven per 3 el valor inicial d'encàrrecs d'obres a empreses municipals. Aquest informe es va quedar al calaix, ja que cap partit polític va reclamar que fos debatut al Parlament. I ara sabem que totes aquestes coses podrien establir algun tipus de relació entre els 9 detinguts a partir de les gravacions, de les trucades telefòniques i de les intervencions en aquest nivell de comunicació que hauria autoritzat el propi jutge Baltasar Garzón, com publica avui El Periódico a portada. Una de les primeres irregularitats, per cert, que detecta la sindicatura seria que des de l'any 1992 l'alcaldessa de Santa Coloma va anomenar a dit el tresorer i l'interventor de l'Ajuntament. El tresorer encara és el mateix des del 1992 fins al dia d'avui. L'interventor el van canviar fa 2 anys, però el seu successor també ha estat nomenat sense concurs públic. Aquests càrrecs estan reservats a funcionaris per garantir la imparcialitat i la independència de la gestió econòmica. I pel que fa a les retribucions del personal, la sindicatura denuncia places de directiu sense acreditar-ne la titulació, pagues extraordinaris addicionals sense empara legal o dies extra de vacances sense que ho permeti l'Estat. Respecte a la contractació d'obres, la principal irregularitat estaria precisament a l'empresa sobre la qual ara mira el propi Garzón, Grame Park. Diu que es van adjudicar obres a tercers abans que ho encarregués l'Ajuntament i abans, fins i tot, que es fes públic el concurs. De fet, entre les incidències, l'informe destaca desviacions del pressupost gairebé 3 vegades superiors al que es va pressupostar, com per exemple cita les obres de l'Espai Civil del Raval, que es va pressupostar en 360.000 euros i que va acabar costant-ne gairebé 1.000, concretament 945.000. També s'advertia que l'Ajuntament de Santa Coloma pagava obres amb permutes de terreny, tot i l'informe contrari de la Conselleria de Governació. L'informe de l'any 2007 va rebre les al·legacions en contra de l'alcalde Bartomeu Muñoz, però la sindicatura es va refermar en tots i cadascun dels aspectes. Precisament, aquests informes sobre l'actualitat dels municipis, els informes comptables dels municipis que fa també la Sindicatura de Comptes, no tenen necessàriament cap obligació de ser debatuts en cap ple del Parlament de Catalunya, per bé que sí que es lliura tant a la mesa del Parlament com a tots els partits polítics. Hi ha però una salvedat. Si una formació política reclama un ple perquè percep alguna d'aquestes irregularitats i vol que es debati al Parlament, aquest ple es pot fer. Cap formació política, cap ni una, va demanar aquest ple. I cap d'elles sembla que hauria tingut en compte aquestes advertències de la Sindicatura de Comptes una altra vegada, la qual cosa comporta insistir en la pregunta si realment la Sindicatura de Comptes fa la seva feina, però després ningú ni s'ho mira ni en intenta resoldre cap problema. Per què serveix la Sindicatura de Comptes? Tot això li preguntarem d'aquí una estona a la presidenta del PP de Catalunya, Alicia Sánchez Camacho. Ella ahir reclamava contundència contra la corrupció i va denunciar precisament que hi havia aquests informes de la Sindicatura de Comptes en un calaix. Però, esclar, la pròpia Alicia Sánchez Camacho és la presidenta d'un partit polític que té grup parlamentari al Parlament i tampoc no va demanar a aquest grup polític que hi hagués aquest debat. Què hi ha de dir Alicia Sánchez Camacho? Perquè estem davant d'una presumpta trama de corrupció que seria paral·lela, per la manera com s'ha aconseguit investigar-la i arribar-hi, a la del cas Gürtel, Madrid i València. I aquell també afecta, si més no, el Partit Popular. I és més, l'Ajuntament de Sant Andreu de Llavaneres hauria comès aquesta presumpta irregularitat quan governava el PP amb el PSC. Per tant, un càrrec electe o algun càrrec electe del seu propi partit també podria tenir alguna responsabilitat, encara que possiblement no penal, però sí ètica. Alicia Sánchez Camacho contestarà totes aquestes coses avui en directe als matins a TV3. Mentrestant, nosaltres insistim en la pregunta al fil del que reclamava ahir el president de la Generalitat, José Montilla. Manteniu la confiança en els polítics, com reclama Montilla?